farem dues parts de l'entreno. Farem una part que serà escalfament, que hi haurà la meitat d'exercicis de mobilitat i una mica de coordinació, perquè l'altre dia, quan us vaig estar veient, ens falta una mica de coordinació, i després, a l'entreno en si, són 4 blocs, A, B, A, B. Llavors, hi ha salts, hi ha estabilitat, per això agafem el coixí, perquè ens quedi una mica de pla inestable, i hi ha bastant de treball de core, que és el que ens ajuda a estabilitzar tot el cos, abdominal, lumbars, Si algú veu que no pot o que necessita ajuda, que m'avisi i li adaptem exercici, Farem 8 minuts d'escalfament, descansarem, us explicaré tots els exercicis i farem 5 minuts, descansarem 30, 5, 30 segons, 5, 30. Vinga, comencem. Tothom de genolls, I comencem fent mobilitat. Aquí ens deixem caure a un costat, pugem braços enrere, pugem. Hem de tenir fort l'abdominal, I pujar al màxim els braços, tot el que puguem. Es tracta d'activar l'abdomen i l'esquena, Molt bé. I només us veig uns quants. Quan baixem els braços. Quan pugem, perdó. Coordinem aquí, Pugem, baixem braços, baixem, pugem braços. Intentem que quan caiem en un costat només, no ens vaiguem gaire, Apretem abdomen. Molt bé. Seiem. Això és mobilitat, És important per escalfar. Seiem amb les cames obertes, amb creu i amb el dit petit, toquem dit petit del peu. Obrim, dit petit del peu. Obrim, dit petit. Així. Obriu bé, Hem de flexionar el tronc. Molt bé. Molt bé. Intentem apretar l'abdomen, que així activem ja el core per preparar-lo per després. Molt bé. Vinga, 10 segons. Obrim bé. Molt bé. 3, 2, 1. Aquest és més difícil, És una mica d'estabilitat. Ens assentem sobre el cul i aixequem les puntes dels peus. I pugem una cama, baixem. Pugem l'altra cama, baixem, ja. El truc està en apretar l'abdomen, és el que ens dona l'estabilitat per no caure. Els peus no toquen al terra. Aquí, Pugem, baixem. Pugem, baixem. Pugem, baixem. Molt bé. Que no vegi ningú que es recolza amb la paret, Molt bé. Apretem abdomen. El melic cap a dins i cap amunt. 5 segons. Molt bé. De peu. Ara en salt, Toquem cama esquerra amb braç dret i cama dreta amb braç esquerre, Saltem, toquem punta, saltem, toquem punta. I fem una rodona amb el braç. Coordinem bé. Tot el gran que puguem, Estem intentant guanyar mobilitat. La cama, només el que puguem, a veure aquests isquios. Deu segons. 2, 1. Estancada lateral, Dreta. Esquerra.
Pugem pulsacions, bé. Molt bé. Intentem fer-lo el més gran possible. I el tronc recte, vale? Que hi ha molts que us moveu així. No, recte. 5 segons. 2, 1, vale. Farem jumping jacks, vale? Això que fem així. Sí? Vale, 2, 1, ja. El més ràpid que puguem és per pujar pulsacions, estem escalfant, vinga. Aixequem més els braços, més oberts fins a dalt. Ai. 10 segons. 3, 2, 1. Vale. Ara no m'ho dieu, però farem burpees, vale, una mica? Pujarem més pulsacions. Vale, 2, 1, ja. Fem el saltet, Vinga, va, què és el que més costa? Ja el tenim. Vinga, va, 15. Cinc. Molt bé, nens. Vale, per últim, treball de coordinació, vale? 5 skippings, salt al costat. 5 skippings, salt. 1, 2, 3, 4, 5. Coordinem amb els braços, important. Molt bé. Va, comencem a practicar els salts. Molt bé. Deu segons. Últim, va. Molt bé. Escalfament fet, vale? Ara hem de tenir a mà el coixí i l'ampolla, vale? Comencem amb el coixí. Us els vaig explicant sobre la marxa, perquè són 10 i si no, segur que ens oblidem. Vale. Vale, us deixo un rato de descans. Tots bé? Vale. Vale. Important amb el coixí, cuidado no rellisquem, vale? Si tenim algun canto a prop, cuidado. Vale, va, comencem. Farem una zancada, vale? Trepitjant el coixí. És a dir, ja. Aquí. Espera que no es veu. Trepitjant coixí, vale? Trepitgem. Estem intentant que sigui inestable, vale? Que sigui el turmell i el genoll el que ens estabilitza. Anem canviant de cama cada pas, vale?
Vinga, va, 20 segons només. Vamos, vamos. El cor recte, vale? Que no se'ns en vagi cap endavant. Tot el braç recte, aquí. Vinga, 5. Molt bé. Apartem el coixí i agafem l'ampolla. Una planxa, vale? Aquí i passem l'ampolla a un costat, passem l'ampolla a un altre costat. Un costat, l'altre. És important que el col estigui recte, vale? No feu això, que és trampa. Aquí. Vinga, va, aquestes planxes. El punt més a baix. Ahí. Apretem fort l'abdomen, vale? Si no, no treballem ni la meitat. Vinga, va, 10 segons només. Molt bé. Vale, comencem amb els salts, vale? Peus junts darrere. Saltarem amb un peu endavant i farem un saltet enrere. És aquí, enrere, canviem de cama. Vinga, ja. Vale, es tracta d'estabilitzar, vale? Amb una cama només. Vale, el cor recte, vale? L'altre costat mirant un punt fixe. Vinga, va. Amb saltet, Com més el sigui el saltet, més treballem. Molt bé. Vale, ara farem un exercici que hem de tenir una bona postura, vale? Abdomen. Ens asseiem i mirant-nos al malic, toquem cama amb el genoll, cara amb el genoll. Aquí. Abdomen, vale? Apretem l'abdominal tota l'estona. Si veieu que no us cansa, és perquè no esteu apretant bé l'abdomen, vale? Les puntes dels peus cap a nosaltres, vale? Treballem cama també. Quan agafem la cama traiem l'aire, vale? Hem de coordinar la respiració. Cinc segons. Molt bé, va. Un exercici més i fem descans de 30 segons, vale? De peu. Sentadilla mantinguda. Aquí i punteta amb un peu. Punteta amb l'altre. Punteta. Punteta. Vale, però la sentadilla tot el rato. Hem de notar que ens cremen els quadríceps, vale? El cul més a baix, nois. Més a baix. Vinga, va. Vamos, va. Que no s'aixequi el cul, El cul tot el rato en la mateixa posició. Vinga, va, aquests quadríceps sí que aguanten, vamos. Vale. Molt bé. 30 segons. Tothom bé? Vale. Canviem d'exercicis, vale? Tornem a necessitar el coixí embolicat. Ara ho farem tot amb una cama, vale? Després, a la següent ronda ja canviarem. Intenteu no seure quan estigueu descansant, vale? Vinga, un peu sobre el coixí, semiflexió i toquem endavant, toquem enrere, toquem endavant, toquem enrere.
D'acord? Notareu també el quadríceps, vale? És el que estem treballant. Això és l'estabilitat de turmell i genoll. Vinga. Vale? Si veieu que és molt fàcil, dobleguem més el genoll. No és fer això, vale? És simplement tocar, però no ens recolzem en cap moment. Vale. Hem de notar que estem inestables, vale? Si no, no estem treballant bé. Vinga, va, nois, ja estem quasi. 2, 1... Vale. Fem planxa un altre cop, vale? I ens tocarem una espatlla i l'altra. Vale. Mà esquerra, espatlla dreta. Mà dreta, espatlla esquerra. I anem canviant. Sobretot, apretem bé l'abdomen, vale? És en el que consisteix una planxa. Si és molt difícil, recolzem genolls, vale? Però només genolls. I si aquí aguantem però ens falta una miqueta, obrim més les cames, vale? Vamos, vamos. 10 segons. Apretem bé l'abdomen, vamos. Vale, canvi. Farem el mateix que fèiem de saltar endavant, però saltant als costats, vale? Estabilitat lateral. Salto, remo amb la dreta. Salto, remo amb l'esquerra. Vale? Vinga, vamos. Qui li costi poc, que doblegui més el genoll. Vinga, va. Remenim aquests esguinços de turmell. Cor recte, vale? I el genoll també estabilitza, que no se'ns en vagi endins. 3. Vale, ens estirem i agafem l'ampolla, vale? Ens la posem sobre la pelvis, farem el pont amb una cama, vale? I canviarem. Pugem, baixem, canviem la cama. Pugem, baixem. Ens hem de quedar rectes com una taula de planxar, vale? Apretem fora el cul. I pugem només recolzant-nos amb una cama. Aquest cul més amunt, vamos. Més amunt, més amunt. Bé, aixequem bé el cul, vamos. Que quan portem unes quantes, anem cap a baix. Molt bé. Vale. Agafem el coixí, posem una cama a sobre, vale? L'altra la creuem i sentadilla. Mantenint l'equilibri. Apreteu l'abdomen, serà més fàcil. Vamos. Si mirem un punt fix, més fàcil. Vinga, va, 20 segons i descansem. Vamos, vamos, vamos. Aquests quadríceps. Si pugem, pugem del tot, vale? No ens quedem a la meitat. Vinga, va, 3 segons i descansem. Ui. Molt bé. Descansem. Tothom bé? Algú li fa alguna cosa? Tenim tots els turmells al lloc? Molt bé.
Vale, va, 20 segons i tornem a començar, vale? Comencem amb el de... que fem la tancada, vale? Posem el coixí. Vale, va, 5 segons. Vinga, nois, que estem per la meitat, ja estem. Després farem una tanda d'estiraments. 2, 1, ja. Trepitgem coixí. I amb l'altra cama, trepitgem coixí. Sobretot el cos, que no faci això, vale? El cos recte. Alineat amb el maluc, amb la cadera, vale? Aquí. Vinga, va. Ens hem de sentir segurs, vale? Quan trepitgem el coixí, això es tracta, de guanyar estabilitat de turmell i de genoll. Vinga. Cinc segons. Vale. Vinga, va, tornem a la planxa on canviem l'ampolla de lloc, vale? Qui no pugui, de genolls. Passem a un costat, passem a l'altre. Apretem abdomen, vinga, va. Vinga, vamos, que ja estem més de la meitat. Apretem abdomen. Deu segons. 5. Vale. Tapeu. Va, que són intensos, però després amb els estiraments recuperem. Saltem endavant, vale, amb un peu. Rebem. Enrere, amb l'altre. Rebem. Amb l'altre, vale? Cap endavant, vale? Vinga, vamos. El cor recte, intenteu. El més recte que pugueu. Vinga, va, 5 segons. Molt bé. Fem els abdominals on creuem cames, vale? Vinga. Ens mirem mal tota l'estona i canviem de cama. Les puntes dels dits cap a nosaltres, vale? I apreteu una mica, si no, no treballem. Aquesta elasticitat. La cama que baixi que li toca el terra. Ara. Coordinem amb la respiració. Quan mirem amb el genoll, traiem aire. Molt bé, nois. Va, últim de la ronda, vale? Sentadilla mantinguda fent puntetes. Vinga. Baixem, vamos. Baixem i pugem un peu, pugem l'altre, vale? El maluc no es mou tot el rato a la mateixa alçada. Ja sé que crema, però vamos. Que és l'última vegada que en fem aquest. Pulver a baix. I fem puntetes, vale? Vamos, vamos. El pulver de baix. Ahí. I esquena més recta.
Vinga, vamos, 15 segons. Ja sé que crema, però ja estem, vamos, vamos. Tres, dos, un. Molt bé, 30 segons. Tothom bé, no? Vinga, va. Fem la segona ronda que hem fet abans, vale? Va, que només queda aquesta i ja estem, i després fem molts estiraments. Que ja sé que no us agraden, però s'han de fer. Vinga, què fèiem abans de tocar endavant i enrere? Tothom de peu, vamos! Jo abans he fet l'esquerra, ara el dret, vale? Endavant, enrere. Només toquem, vale? No ens recolzem. Vamos, vamos. Treballem quàdriceps i estabilitat de turmell. Tot el rato amb la mateixa cama sobre el coixí. Vinga, vamos. Truco mirant punt fixe, vale? Així ens estabilitzem millor. Vinga, va, que ja estem. Molt bé. Vinga, va, l'última planxa, ho prometo. Toquem espatlles, vale? Contrària. I no pugui de genolls. Vamos. Esquerra, espatlla dreta. Dreta, espatlla esquerra. Important que estiguem rectes, vale? Això no val. I això tampoc. Vamos, rectes. Vinga, va, que ja estem més de la meitat. Datem abdomen. Tres. Molt bé, no, va, ja està. Ja no queden més planxes. Bateu. Salts laterals, vale? Intentem anar el més recte possible. Vinga. Un costat, l'altre. Treballem turmell, genoll, maluc. Que li resulti molt fàcil el salt més gran. Vamos, vamos, 15 segons. Molt bé. Vale, fem el pont unilateral, vale? Posem una cama i canviem. Amb l'ampolla sobre el maluc. Aixequem el cul, vale? Pugem una, pugem l'altra. Pugem el cul, aquí. Hem de pujar el cul, vale? No només la cama. Vinga, va. 30 segons. Cul ben amunt. Més amunt. Vinga, va, aquí ja estem. 5 segons. Molt bé. Últim exercici, vamos. La fem coixí. I la cama que no hem fet abans, sobre el coixí, vale? Creuem l'altra. I sentadilla. Vale, mirant punt fixe serà més fàcil, vale? És important
Que quan pugem, pugem del tot, vale? No ens quedem aquí. Pugem, baixem. Pugem, baixem. Vinga, aquí ja estem, 10 segons i acabem. Molt bé. Ja estem. Tothom bé? Sí? Bien.